Per què presentar-te, no? O animar més gent, a més dones a presentar-se a aquesta candidatura. La gent que ha guanyat avui, avui és gent, mare, dona, professora, com tu, com jo, com nosaltres. Així que tothom té cabida en aquest concurs, en aquests premis. I per què no? Igual és la guanyadora. La verdad que ha sido una sorpresa habernos llevado este premio, pero estamos muy contentos por que se haya reconocido nuestra iniciativa, que sirve para romper la brecha de género, pero desde las edades muy tempranas, de 8 a 12 años, para que nuestras niñas sean capaces de decir yo puedo y que nadie sea capaz de decirle no puedes. Que identifiquen que somos iguales las mujeres que los hombres para hacer cualquier tipo de trabajo. Y dentro de este mundo de las TIC, donde tantas mujeres serán necesarias, ninguna de ellas sería no capaz de desarrollar su experiencia laboral. Des de que tinc ús de memòria que parlo. Porto parlant, intentant convèncer la gent des de que me'n recordo. Però sí que és veritat que des que vaig endinsar-me en l'àmbit de la tecnologia he vist com la progressió de dones no ha augmentat tant com jo m'esperava. Quan jo estudiava metal·lúrgia érem dues noies a classe d'un grup de 15. Ara, actualment, a l'Escola d'Enginyeria de Terrassa, on soc professora, d'un grup de 15 segueixo tenint dues noies. Per tant, no han canviat les coses com m'esperava i per això hem de fer molts esforços. La societat està feta per meitat i meitat homes i dones. Per tant, hem de construir el desenvolupament tecnològic plegats, els homes i les dones. Sense el talent femení no farem un bon desenvolupament. Noies, a què espereu?